Sents que el temps se t'escapa? Que les hores no són teves, sinó de la producció, de les cures invisibles o de l'estrès? Prou! Reapropiar-nos del temps és l'acte més polític que farem avui i cada dia. Et presentem l'agenda de 8 a 8, una eina creada des de la pràctica feminista de la Fundació Sur i la força rebel de l'editorial Rachberg. Per què de 8 a 8? Perquè el nostre any no comença precisament al gener, comença políticament cada 8 de març, un cicle sencer per habitar el món des del feminisme. Aquesta agenda neix amb l'esperit de les pioneres de fa 50 anys. És un homenatge a la mítica agenda de les dones de la Sal. Som memòria viva. No és només una llibreta per apuntar cites. És una declaració d'intencions. Hi trobaràs il·lustracions que inspiren, dades per a la consciència i espais per a les cures. Perquè el calendari mai és neutre. El que no s'escriu no existeix. Aquí, les teves prioritats i la teva llibertat són el centre. No deixis que et gestioni la vida de 8 a 8, perquè el temps no es concedeix, es disputa.